Què tal? Com esteu? Aquí el senyor Ramon al sofà de les golfes a dir quatre veritats. El sofà, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Doncs aquí estem. Jo pensava que en aquest sofà només venien els polítics a dir les seves reflexions en veu alta i jo les faré perquè jo doncs, ja m'he guanyat un lloc en aquesta ràdio, Ràdio Ciutat de Tarragona, com a oient fidel dels seus programes, com per exemple el Carrer Major, el programa de les tardes, que en el seu dia presentava l'Eduard Virgili. I jo em vaig guanyar una secció i després sobtadament me la van retirar. Oh! Ara ja no hi és ni ell. Mires com són les coses. Després vaig anar a parar a les golfes, un programa que al principi detestava perquè déu-n'hi-do el to i les coses que feien. Però bueno, diuen que el Rocío hace cariño i després me vaig guanyar una secció. El Salva Ple, ah, que per cert, després es va desfumar, perquè allí jo comentava i traia imatges del plenari i de sobte el plenari va deixar de fer imatges. Per què? Perquè la sala de plens es cau a trossos. Ui, l'Ajuntament de Tarragona, una ciutat com aquesta sense sala de plens. Es van haver d'anar al Palau de Congressos, i suposo que per no haver de pagar, després van anar a la sala d'actes de l'Ajuntament. Allí sense calefacció, sense llum ni res de res. Amb aquestes condicions deplorables, com no hem de tindre la ciutat? Jo crec que és que els hi fa por doncs, invertir en el propi ajuntament en renovar la sala de plens. Però no, que no tinguin por, home, si al final és un lloc on fan bodes civils, on presenten i donen premis, i ara han d'anar al saló de plens de la Diputació de Tarragona, que clar, com que alguns membres del consistori també tenen allí llocs, puestos, càrrecs, com el senyor alcalde, el Viñuales, que també és vicepresident de la Diputació. Però ara per ara, allí també seguim sense imatges. I allò que hi ha en càmeres, sospitós. Es gasten els calerons en coses més importants com posar semàfors horitzontals al terra per aquells que són addictes al mòbil, que no veuen tres en un burro. Home, això ens fan més europeus, diuen. Però no, s'ha d'invertir en coses més importants, ja posats, que posin una oficina per desenganxar la gent dels addictes als mòbils, com haurien de fer les escoles. Ara sembla ser que la modernitat és treure els mòbils. Bueno, doncs ja està bé. Oh, i què em dieu del túnel sorpresa que han posat de llums de Nadal a la Rambla? Això segurament que per tapar una mica tot el renou que vaig haver amb el tema dels drons, Ha quedat maco, però ja el tenien a Reus. Mentrestant, Tarragona segueix mancada d'un fotiment de coses com, per exemple, la seguretat, la neteja, Sense anar més lluny, Les maleïdes escales mecàniques de la ciutat, que raro és el dia que funcionin. En fi, jo encara espero el bus gratuït que tant van prometre, Jo no per mi, pels meus nets, perquè jo com a jubilat doncs no pago el bus, A veure si això ho compleixen. I ja no parlem de la pujada d'impostos. Tant que l'oposició bramava per la pujada d'IBI i al final tots han cedit a aprovar aquests pressupostos. Que si Junts, que si en Comú Podem, fins i tot Esquerra. Alguna cosa els hauran promès o volen guanyar punts pels possibles pactes que es puguin donar. Menys la tacona i bucs! Tots els altres s'han passat per la pedra socialista. Doncs si amb el suport esperaven alguna cosa a canvi, la Ramos hi va sortir l'altre dia dient que podien governar perfectament tot el mandat sols. Quina jugarreta! Quin sasca en tota la boca! En fi, que em podria estar hores i hores aquí despotricant. Espero que em convidin més sovint aquí al sofà de les golfes. I si no, també tinc el carrer de reporter de les golfes, que també m'ho passo molt bé. I si no, les meves xarxes socials, SR Ramon TGN. Autobombo. Ara vaig a veure aquestes instal·lacions de Radio Ciutat, que encara no m'havien convidat, i a veure si m'han portat pastetes per rebre'm. Un saludo!